Sí. Bé, Héctor, s'ha perdut, però s'ha competit també contra un rival superior, de categoria superior. No sé quina valoració fas a tot plegat. Bé, una mica enrabiat, perquè sóc molt competitiu, no m'agrada perdre, i vull que l'equip agafi aquest hàbit, no?, de competir i d'intentar guanyar tots els partits. A partir d'aquí la valoració és positiva, perquè hem competit contra un equip de segona ref i amb una plantilla a dia d'avui doncs, curta, perquè tenim unes quantes baixes importants. Per tant, la valoració és positiva. Hem arreglat coses durant el partit. Hem d'entendre que hem de dominar totes les fases del joc i per aquest aspecte estic molt content i els jugadors els ha servit per seguir agafant ritme contra un molt bon rival i al final ens quedem amb això, amb la part bona. Crec que la plantilla és curta ara mateix, però també és veritat que l'equip ha anat cap amunt, és a dir, que ha acabat potser millor del que ha començat, per tant en aquest sentit suposo que també és satisfet, no?, veure que l'equip ha reaccionat bé, segona part sobretot. Sí, és el que et comentava. Els jugadors han anat creixent, a nivell físic portem 2 setmanes i la predisposició és boníssima, a nivell físic, a nivell de la idea de joc, a nivell de tot, estem intentant assentar unes bases doncs, de treball que ens durin per tot l'any i a part d'això, del nivell físic, a nivell tàctic també. Hem d'entendre que hem intentat anar a apretar a dalt, la primera part no estàvem còmodes, el Prat ens ha ficat en dificultats, després ens hem sabut ajuntar i al final la segona part doncs, hem corregit bé i hem sabut corregir i viure amb la dificultat. Això és molt, molt important. Al final els partits es treballen, es preparen, però no sempre surten com tu vols i aquí el jugador ha d'estar fort mentalment. I aquesta és una de les coses que jo crec que hem d'implantar aquí o de millorar aquí. Hospitalet, sí, és un gran equip de tercera divisió, però qualsevol equip està tercera, pot venir a casa, et pot ficar en dificultats, qualsevol equip està ben treballat i hem de tenir la humilitat de dir, ostres, doncs ara no estem bé, ens hem d'ajuntar, hem de passar mals moments i no podem dominar sempre els 90 minuts, ni podrem anar a apretar sempre els 90 minuts a dalt, ni podrem tenir la pilota sempre, hem de saber dominar totes les fases del partit. I avui hem estat bé en corregir aquestes coses, i per aquest aspecte estic molt content. Quines coses són les que més t'han agradat? Quines coses són les que, diguem-ne, et fan ser optimista de cara al que veurem en el futur de Santa Coloma a partir de setembre? Bueno, primer, la predisposició dels jugadors, com te deia abans, el treball del dia a dia, l'organització amb l'staff, que era nou, els entrenaments, la idea de joc, doncs els jugadors portem 10 dies, 12 sessions, no sé ara exactament, i s'estan veient coses que es van treballant que són diferents a altres anys. Això em fa ser optimista, sobretot la predisposició del jugador i la professionalitat del dia a dia als entrenaments, això és clau. I després, evidentment, tenim molt de marge de millora. Després en pilota podem millorar moltes coses, crec que tenim molt bons jugadors i tenim molt de marge de millora, sobretot en pilota. Hem començat per lo defensiu, que és el que t'he dit, que hem estat arreglant avui, que he vist coses interessants, però jo crec que anirem creixent i arribarem al setembre amb molt treball fet i preparats per competir a tope. I ja per acabar, comentar especialment que avui hem tingut la plantilla curta, crec que hi ha hagut algun lesionat, però en qualsevol cas encara hi ha fitxes lliures, ho comentava l'altre dia l'Àlex. Què demana Héctor Simón a les properes setmanes com a incorporacions noves per als centres per l'Hospitalet? Estem treballant. Àlex està rastrejant el mercat. Al final tot costa i no és fàcil fitxar. Demanem, ara acabem de firmar un punta i sobretot a la part de darrere també, als centrals, doncs estem encara una mica coixos, només tenim 2 centrals purs, hem d'acabar de mirar aquesta zona i després no sé si alguna peça més caurà, encaixarem, però prioritat, un central ara mateix després de firmar Àlex López ahir. Però bueno, això ja són coses que iran vinguent, s'ha de tenir paciència, el club està
estar treballant i per la labor, la meva feina és centrar-me i seguir treballant el dia a dia els entrenaments i anar convencent els jugadors que això ens donarà molt. Perfecte. Vale, moltes gràcies. Bueno, Pedro, no sé quina valoració fas de la victòria patida, però al final heu tret la classificació. Sí, bueno, crec que hem patit massa per el que hem fet. Vull dir, era un partit per guanyar-lo solventment. A la primera part hem tingut moltes ocasions, la segona part igual. Vull dir, hem tingut molt clara, sobretot al principi de la segona. I haver tancat el partit de 0-2, 0-3 i ja estaria. Però bueno, si no el tanques, el rival sempre està. I l'Hospitalet és molt bon equip, ha fet el gol, s'ha ficat al partit. I clar, és el seu camp, el seu públic, tothom apreta. I bueno, al final hem estat bé, seriosos, i hem sabut pues, aprofitar la segona ocasió per fer gol. Veta que la primera part esteu, crec que bastant superiors, però la segona potser s'ha igualat una miqueta més. No sé, Sí, no. Per anar de l'Hospi o... No, clar, lògicament a l'Hospi apreta, però vull dir, si et fixes, la primera part que hem sigut molt superiors i podíem haver tancat el partit ja, i les dues primeres ocasions de la segona part són nostres claríssimes, que també les pots... Que també, a partir d'aquí s'han tingut el domini durant 20-25 minuts que no podien sortir i hem patit. Quan hem tornat a treure una mica el domini d'ells, ha vingut el gol d'ells amb aquella contra amb la pilota que s'han robat i clar, lògicament es fiquen al partit, falten 25 minuts i tot costa, però bueno, l'equip torno a dir, ha sigut sòlid, no ens hem deixat anar i fins al final, inclús amb els canvis, i bueno, crec que som mereixedors de la victòria. Us heu classificat? No sé fins a on vol arribar el Prat en aquesta Copa Catalunya. Com se la pren el Prat? Bueno, nosaltres, com sempre que hem jugat Copa Catalunya, vull dir, setmana, o sigui, eliminatòria, si podem passar, pues millor, i si no, pues mala sort, competirem com sempre, perquè és que no hi ha altra forma. Vull dir, no, tampoc podem, ara estem a pretemporada i l'important és que no hi hagi lesions i que tothom arribi al principi de Lliga B. Sí que és cert que la Copa Catalunya ajuda perquè són partits realment de competició, perquè passa un o passa l'altre i al final tens aquest neguit que els partits amistosos no el tens, però bueno, vull dir, ja et dic, el segon partit a intentar guanyar-lo com avui i ja està. I sé que és molt d'hora, ja és l'última, però quins objectius et marques aquest any amb el Prat? Bueno, nosaltres no podem tenir un altre objectiu que la permanència, vull dir, estem en un grup molt exigent, tothom diu que és el grup de la mort, ens ha caigut un altre cop als valencians, amb Hèrcules, València, etcètera, i bueno, crec que el nivell del grup aquest any encara és més difícil, és el mateix nivell que l'any de l'Hospi quan va baixar, que estàvem tots, no? Això ja marca que serà complicat cada setmana i sumar un punt o tres punts serà una guerra cada dia, però bueno, serà per nosaltres i serà per molt més, vull dir que al final aquí el que sí que demano i espero és que tothom estigui tranquil, que l'equip vagi fent com sempre i competint setmana a setmana a veure què. Gràcies, Pedro. Gràcies a vosaltres. Bueno, Sejo, pues un buen test hoy. Habéis competido contra un equipo de categoría superior, que eso siempre es positivo. No sé qué valoración haces del partido. Sí, yo pienso que hemos competido. O sea, como tú dices, nos ha faltado al final esa quizá falta de puntería, ¿no? A la hora de acabar de definir y eso, pero bueno, pienso que hemos competido bien, que hemos trabajado hasta el final y bueno, lo que tiene este club, que trabaja siempre y lucha hasta el final. Primera parte no ha sido muy buena, segunda yo creo que ha sido bastante mejor parte de los que has coincidido con tu salida. No sé si te consideras un poco protagonista de este cambio de los bueno, al final todos somos uno y hemos trabajado todos por igual. Sí que hemos salido un poco dormidos al principio, hemos despertado la segunda mitad con el gol, pero bueno, no pasa nada. Ya volveremos y ganaremos cuando tengamos que ganar. El año pasado hubo muchos partidos que parecía que el equipo no acababa bien los partidos, que le costaba cuando el otro era en contra, y hoy en cambio, pese a ir en contra, habéis estado hasta el final luchando. Sí, no sé si es un poco el cambio que necesitaba los Sí, bueno, al final es eso, es trabajo. Trabajo, competir y luchar hasta el final, no rendirse. Y gol, por tu parte, mejor manera de comenzar la pretemporada. Pues sí, la verdad es que sí. Un gol que necesito para coger esa confianza que quizás me ha faltado estos años y a ver si no es el primero ni el último. Merci. Merci.